Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, on fem avui la presentació del llibre sobre Màrius Torres. Ara en parlarem a continuació. Mirem si podem posar alguna cadira, però em sembla que serà difícil. I canviar de sala és complicat perquè aleshores no està preparat per enregistrar-ho. El tema és aquest. Per tant, haurem d'aguantar una mica aquest èxit de públic conformat pels amics i a les persones que estimen i valoren l'obra de Montserrat Badia i la seva persona. I jo, com a presidenta de la secció filològica de l'Institut, em toca presidir aquest acte i haig de dir, per començar, doncs que estic molt contenta que finalment el llibre de Montserrat Badia, Paraules sobre 16 poesies de Màrius Torres, tingui l'oportunitat de presentar-se avui aquí, precisament, en els locals de l'Institut d'Estudis Catalans. I sobretot perquè la Montserrat hi ha esmerçat molts anys, molta dedicació i molt d'esforç, perquè han passat bastants anys des que es va proposar d'editar-lo o que va posar-hi punt i final fins avui. Han passat concretament 10 anys, i 10 anys és un període suficientment llarg com per perdre la paciència i els nervis, i en canvi avui tenim el goig que sense haver-ho perdut som aquí celebrant precisament que s'hagi editat aquest llibre. Si es llegeix la dedicatòria que la Montserrat ja fa, diu el meu estimadíssim poeta Màrius Torres, pel qual he lluitat esperançadament perquè aquest llibre, escrit amb tot el meu afecte i el meu respecte, pugui veure finalment la llum. Ja podem observar que la relació que Montserrat Badia té amb Màrius Torres és una relació especial, una relació d'afecte i al mateix temps de profund respecte. Si anem buscant els adjectius que Montserrat Badia utilitza en el text de la seva presentació i en l'interior del llibre, surten totes aquelles característiques de la poesia de Màrius Torres que ella l'han atret, que ella l'han enamorat: exquisit, líric, contingut, íntim, aparentment senzill, molt treballat, és a dir, i sobretot que toca tots els punts essencials de l'existència i, com a punt final de l'existència, fins i tot el tema de la mort. I, per tant, ella se sent atreta per aquest poeta no només per la manera de dir, sinó per tot allò que hi diu. Com que a mi no em toca de presentar els continguts d'aquest llibre, perquè ja el meu col·lega i amic Joan Martí ha fet una introducció, una presentació molt, molt bonica al llibre, i a continuació sentirem les paraules també de l'amic i col·lega Carles Duarte, jo l'únic que voldria només és aprofitar l'ocasió, d'una banda, per dir-li a la Montserrat aquí públicament que estic molt contenta d'aquest llibre, que es nota que en aquest llibre ella hi ha posat afecte, hi ha posat dedicació, l'ha concebut amb molta estimació, l'ha comentat amb molt de rigor i a més l'ha il·lustrat amb passió i també amb estimació, i felicitar també públicament a Pere Mir, editor de l'obra, perquè es nota que aquesta edició l'ha fet amb una especial cura i estimació. Gràcies, doncs, per la vostra presència, gràcies, doncs, per aquest llibre, i a continuació té la paraula el senyor Pere Mir, que és l'editor de l'obra i director de Segaop Press. Pere, endavant. Gràcies. Bona tarda. Ah, perdó. Per començar, si m'ho permeten, m'agradaria explicar breument la història del llibre des de la meva perspectiva. Fa molts anys que conec la Montserrat. Ens uneix, jo diria, una sòlida amistat, i vaig saber de certes dificultats que havia tingut en la publicació del seu llibre a través d'esporàdiques converses telefòniques amb ella. I un bon dia penso en la possibilitat de ser jo el seu editor, tot i que els títols del catàleg de l'editorial que represento pertanyen a les disciplines de la grup anàlisi i de la psicoanàlisi. Dit i fet,
Posant fil a l'agulla i després d'un temps d'incertesa obtinguérem els drets d'autor, pas imprescindible, per continuar endavant amb el projecte. Però el que voldria remarcar de manera especial és que quan la Montserrat em passà el manuscrit amb les làmines, el vaig llegir en unes poques hores, quedant absolutament corprès. Em va semblar fascinant. Ho confesso, em vaig il·lusionar amb l'objectiu, encara llunyà en aquell moment, de la tan desitjada publicació. El llibre de la Montserrat, la vessant artística, pictòrica i creativa de l'autora, es combina amb una anàlisi enriquidora de les poesies escollides d'en Màrius Torres, des de la perspectiva lingüística i alhora emotiva i amb una forta dimensió humana. Quan la Montserrat analitza els poemes, encendint-se d'una manera sensible i profunda en aquells aspectes que des de fa segles trasbalsen l'ésser humà, com són l'amor, l'amistat, la vida i la mort, la solitud, la bellesa de la natura, el silenci, entre d'altres, i que foren els motius fonamentals d'inspiració del poeta. Ensems, la Montserrat acompanya aquesta anàlisi amb una intensa admiració i estimació per la figura del poeta lleidatà. L'autora ha sabut transmetre amb escreix en el text la força imprescindible perquè la seva lectura ens captivi i la contemplació de les seves làmines constitueixi un plaer estètic. Voldria acabar amb un comentari molt personal i alhora penso necessari per entendre de manera més fefaent la meva il·lusió pel llibre. Els indrets que varen formar part dels últims anys de la vida d'en Màrius Torres em són molt familiars. La meva mare va néixer a Sant Quirze de Safaja i treballar molts anys al sanatori de Puigdolena. Allà conegué el qui seria el meu pare, malalt de tuberculosi, que sortosament es recuperà. A vegades recordo que de petit la meva mare m'explicava, enmig de moltes i variades anècdotes del sanatori, que hi havia un home jove que escrivia poemes, culte, sensible i discret, que estones passejava pel jardí del centre envoltat dels seus amics. Records potser una mica nostàlgics, però íntimament molt valuosos i que encara ara, de tant en tant, m'acompanyen a la meva vida. Moltes gràcies a tots. Passem ara la paraula al senyor Carles Duarte, escriptor i director de la Fundació Lluís Carulla, que ens parlarà del llibre. Moltes gràcies, Maria Teresa. La veritat és que la Maria Teresa, que va ser professora meva, qualsevol indicació immediatament té una resposta positiva per poc que jo pugui, però és que en aquesta ocasió els motius perquè acceptés d'intervenir-hi són molt i molt importants. Començant pel llibre mateix i evidentment per la seva autora i per el poeta que inspira aquesta obra. L'editor ens acaba a més d'explicitar un vincle personal i indirecte amb la figura de Màrius Torres i sembla com si hi hagués un enfilall de coincidències i de vincles que entreteixissin, no? L'ànima que ens uneix als qui som aquí i que associem a la figura de Màrius Torres, a la de la Montserrat, i a tot el que aquestes dues grans personalitats representen per tots nosaltres. Aquest és un llibre que des del títol evoca una vinculació
que és del tot primordial a l'hora d'entendre la vida artística dels últims 100 anys. La relació entre paraula i pintura és una relació molt antiga. Hi ha una vinculació que la podem associar al que en diem ècfrasi, és a dir, el comentari o l'intent, l'assaig d'expressar en paraules l'art cisellat, pintat. És a dir, la paraula esdevinguda intèrpret de l'obra plàstica. Hi ha una relació que té a veure amb un vincle de naturalesa inversa, que és el de la il·lustració, és a dir, a partir d'un poema, doncs, concebre una representació plàstica, pot ser fotogràfica, pot ser pictòrica, pot ser escultòrica, que acompanyi el poema i que hi doni una interpretació plàstica. També és cert que, i per això la insistència en aquests darrers 100 anys, que fa 100 anys es va desenvolupar, si fa no fa, es va desenvolupar a París, fonamentalment a París, un corrent extraordinàriament fecund de vinculació entre literatura i art. I aquí trobaríem noms com el de Manet, el de Apollinaire, el de Giorgio de Chirico, Max Jacob, Picasso, Paul Éluard, Marc Chagall, Miró, André Breton, tot un seguit d'artistes plàstics i d'escriptors que decidiren de crear conjuntament i d'invocar-se mútuament cap a la construcció d'un món comú que enaltís les seves qualitats o les seves potències artístiques particulars. I, sens dubte, aquest punt de confluència entre art i paraula ha donat moments d'un vigor creatiu excepcional a la humanitat. Avui aquest retrobament es torna a produir 100 anys després, amb una proliferació de formes de relació, ara també eixamplades en el camp de l'audiovisual. Això és així, però és menys freqüent, molt menys freqüent, el cas a què la Montserrat ens convoca avui. És a dir, que un mateix autor, una mateixa autora, sigui alhora responsable del text i de l'obra plàstica, i per tant, diguem-ne, hi ha, a partir d'un text literari, evidentment de Màrius Torres, un text també d'una qualitat excepcional de la Montserrat, no el posis tan seriosa, és ben veritat, i a més, diguem-ne, l'obra plàstica. Per tant, sí, és evident, hi ha Màrius Torres darrere, diguem-ne, convidant la Montserrat, però convidant alhora a escriure i a pintar. En els dos llenguatges sentint-se cridada a expressar-se. I això fa que realment estiguem davant d'un llibre absolutament excepcional i d'una qualitat i d'un interès que mereixen la nostra atenció i que segur que mereixeran l'elogi de molts, diguem-ne, lectors entesos no tan sols com aquells que descifren els sons i els sentits que hi ha darrere de les lletres, sinó també de les imatges. Aquest llibre, ja s'ha dit, té un preàmbul excepcional del professor Joan Martí, que
gairebé m'hauria d'estalviar de continuar parlant, perquè realment fa una anàlisi molt completa, molt exhaustiva i molt, molt lúcida. N'hi ha un altre de text més breu, però igualment il·luminador, de Jaume Carbonell, que ajuda en l'aproximació a una mirada més plàstica, més artística, a la naturalesa d'aquest llibre. Tots dos textos, vaja, a més del de la Montserrat, naturalment, són molt recomanables, jo us aconsello de capbussar-vos-hi. La Montserrat Badia té una trajectòria en el món de la plàstica que comença molt, molt aviat. De fet, ella, des de l'any 62, que s'aboca a l'adquisició de coneixement i de pràctica en el món del dibuix i la pintura, tot i que és a partir de l'any 75 que aquesta dedicació és més exigent i més sistemàtica. Té una trajectòria reconeguda i apreciada i àmpliament valorada a través d'obres, d'exposicions, d'haver participat en exposicions col·lectives i d'haver-ne fet també de força de caràcter individual. Sobretot a partir dels 80, però sobretot potser encara més des del 94. La seva obra plàstica treballa molt subtilment i molt minuciosament, d'una manera molt, molt, molt acurada i d'una sensibilitat exquisida, temes aparentment humils com poden ser les flors, els bodegons, d'altres de més complexos com poden ser els retrats i els paisatges, no? Però, diguem-ne, ella ha sabut reeixir en aquest esforç tan difícil sempre de configurar una mirada pròpia en el traç i en els colors que ha anat reconeixent com a propis i on la podem retrobar amb nitidesa. He parlat de la seva condició d'artista plàstica. Evidentment, molts de vosaltres també la coneixeu per la seva condició de filòloga, que va dedicar la seva tesi doctoral a l'estudi lingüístic de la metàfora amb Màrius Torres, que ha treballat d'una manera en algun moment intermitent, però en tot cas mirat en conjunt constant, sobre l'obra de Màrius Torres, i que a més ha treballat sobre altres àmbits, el món de la fonètica, i a més ha estat exercint una tasca docent molt rellevant tant a la Universitat de Barcelona com a la Universitat Ramon Llull. Aquest llibre no és, ja ho he dit, un llibre gens convencional. És una ens ofereix el privilegi que només poden arribar a tenir aquells qui realment s'han amarat tan profundament de l'obra d'un autor que en poden parlar amb tanta naturalitat i amb tanta intimitat com ella ho fa. Deia, el privilegi de compartir aquesta experiència tan sàvia al capdavall, per l'exercici persistent, com deia abans, l'exercici constant d'aproximació, de capbussament, de comprensió profunda de la naturalesa de l'obra de Màrius Torres. Som, doncs, uns privilegiats de poder acostar-nos, endinsar-nos amb Màrius Torres de la mà de Montserrat Badia, tant pel que fa als textos, que hi demostra un domini precís, exacte, de tot el que Màrius Torres va viure, i la intuïció
de tot el que va sentir a través d'una lectura exigent dels seus poemes. I a més aquesta interpretació pictòrica, visual, tan exquisida com he dit abans, en molt moment sublim. De fet, Montserrat Badia s'identifica, s'hi troba molt còmode amb l'obra de Màrius Torres, perquè probablement hi ha molts lligams que la fan confluir en la mirada de Màrius Torres des del punt de vista del lirisme contingut, del simbolisme de trobar-se còmode, confortable en el territori dels símbols per expressar aquests eixos definitoris damunt dels quals s'enlaira l'estructura emocional de cadascú de nosaltres, no? El símbol des de l'antiguitat ens ajuda, ens fa de crossa per dir, per sentir més, per anar més enllà i més endins de nosaltres mateixos. Ho fa Màrius Torres, ho fa Montserrat Badia a través dels seus quadres i dels seus textos. Però Montserrat Badia, ho sabeu, ho sabem, no és una personalitat, no té una personalitat freda, distant. Evidentment, ella ha heretat una exigència intel·lectual i una vocació de rigor, però al mateix temps també ha heretat una humanitat i una sensibilitat admirables, i l'ha heretat del pare i de la mare. I això fa que sigui una persona commoguda, com cal que ho siguin les persones, i al mateix temps dotada per commoure'ns, sempre amb aquesta contenció i aquesta dignitat que tant la il·lustren i que tant ens conviden a valorar-la. A més, es tracta d'una persona que, apassionada per la bellesa, ho demostra en la manera d'escriure, ho demostra en la seva obra plàstica, i totes aquestes condicions són condicions que es donen d'una manera eminent en Màrius Torres, i per tant doncs, que fan que hi hagi aquesta sintonia natural i plena entre Màrius Torres i Montserrat Badia. En aquesta teranyina de vincles que el mateix editor ja començava a dibuixar o a teixir, a mi me'n surten també alguns, perquè jo vaig conèixer força Víctor Torres, vam fer un viatge junts al Marroc, i a més vaig conèixer molt, moltíssim, esclar, Júlia Coromines, no? Perquè, en fi, com sabeu, durant 10 anys jo vaig treballar amb en Joan Coromines, i la Júlia moltes vegades ens feia de xofer, no? Ens acompanyava, ens duia d'un lloc a l'altre. La Júlia, com suposo que molts sabeu, diguem-ne, era una persona de qui es va enamorar i que es va enamorar de Màrius Torres. Tots dos van estudiar medicina, van coincidir, i diguem-ne, tots coneixem Màrius Torres per l'amor a Mercè Figueres, però de jove en va tenir un que era una germana de Joan Coromines, amb qui va coincidir a la universitat. De fet, la Júlia es va quedar soltera i no es va casar mai, es va dedicar a la psicoanàlisi, per cert. Per això que el Teranyina que dèiem, la fundadora de la revista de psicoanàlisi, catalana de psicoanàlisi. Bé, doncs, en fi, per tant, diguem-ne, Màrius Torres d'una certa manera va ser també molt present en molts moments de la meva vida, no? La Montserrat Badia ens parla en aquest llibre del moment fundacional, de la descoberta com a estudiant d'un dels poemes que figuren en el llibre, Finestra, em sembla que és,
Després, a partir d'aquest primer contacte amb Màrius Torres, l'entusiasme que la du a fer-ne tema i objecte de la seva tesi doctoral, després aquest contacte es reprèn en ocasió del 50è aniversari de la mort de Màrius Torres, i des d'aleshores ja no el deixa mai. Aquí, diguem-ne, Montserrat Badia ens situa amb alguns dels fonaments de l'obra. Montserrat Badia ens situa amb alguns dels fonaments de l'obra de Màrius Torres, l'amor per Mercè Figueres, la reflexió sobre el sentit de l'existència, la percepció de la malaltia que la boca o que la costa, la presència de la mort, Lleida, no? El vincle amb Lleida, amb aquest paisatge central, diguem-ne identificatiu, configurador. Com sabeu, el seu pare, Humbert Torres, havia estat paer en cap, alcalde de Lleida, una figura molt eminent en la vida de Lleida, a part d'un polític, vaja, i metge d'una gran importància. Amb la lectura del llibre, nosaltres comencem ja amb una descripció molt, molt precisa de qui era Màrius Torres, de com era Màrius Torres. Màrius Torres és un home culte, fi, discret, introvertit, sensible, contingut, que mesura els seus sentiments, molt elaborat interiorment, molt intens espiritualment, encara que tingui el do de transmetre la seva obra amb una gran senzillesa. Bé, és difícil dir tant i tan precís de Màrius Torres amb ben poques paraules. Però és que, a més, en aquest llibre, tal com l'ha concebut la Montserrat, és una en certa forma és una biografia, perquè, diguem-ne, anem arrencant, anem relligant els poemes a partir dels poemes, amb un enfilany que ja va teixint amb molt d'encert, anem seguint el trajecte de la seva vida, des del viatge a Itàlia i França, a l'aparició, a la manifestació de la malaltia, que el du, diguem-ne, a viure en el paisatge de la muntanya, cercant-hi una ocasió de millorar la seva salut, de sortir-se'n, de superar-la. Posteriorment, quan la malaltia esclata d'una manera brutal, la seva reclusió a Puigdolena. I aquí anem veient, diguem-ne, els grans poemes. Molts dels grans poemes, evidentment, no hi són tots, són 16. De fet, tots ho són, de grans poemes, en el cas de Màrius Torres, una obra breu, però tota ella excelsa. Però, diguem-ne, els que ella tria, evidentment, són sens dubte, alguns dels més notables, alguns indiscutiblement ho són. Comencem per aquest dolç àngel de la mort, no? Dolç àngel de la mort. Aquests dies estava llegint per escriure'n l'últim llibre de Maria Mercè Marçal, aquest llibre que plega el seu dietari inèdit dels últims anys de la seva vida i la seva correspondència amb el biògraf René Vivien, i s'hi refereix Màrius Torres, diguem-ne, recorre el poema Dolç àngels de la mort, Dolç àngels de la mort, per expressar com sent, com viu ella en aquell moment la malaltia del càncer de pit, després amb metàstasi de pulmó. Els textos, a més, de la Montserrat són preciosos, primer perquè són escrits exquisidament, com deia, d'una manera que demostra el dens i lúcid sentit de l'expressió literària, però al mateix temps són extraordinàriament alliçonadors, no? Perquè ens ajuda a entendre vers a vers què és el que el poeta vol explicar, en quina situació vital va concebre i va escriure aquest poema, què és el que hi sentia, què és el que hi volia expressar.
doncs tenim una obra que és la millor invitació possible a comprendre i a fer propi com a autor i com a aquest vincle tan difícil de construir, de bastir entre autor i lector, troba en Montserrat Badia aquest pont, no? que ens dona tantes claus perquè Torres esdevingui del tot nostre. La represa del to vital, aquest joc que Màrius Torres construeix en un poema tot ell musical, que és aquest poema d'aquí. La seva mare havia tingut estudis musicals i diguem-ne, l'havia enriquit també des de la mirada musical. És el mateix. Sí, sí. Aquest d'aquí. Sí, sí. Evidentment, després doncs, anem a la cançó a Malalta. Molts la recordem per les interpretacions musicals que se n'han fet, no? Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Ella diu que aquest poema li transmet una gran pau i una calma tranquil·litat. És veritat, perquè diguem-ne, situat en el dolor, en la ferida, en la desolació, hi ha tanmateix una serenor latent, no? que respira, que alena, que batega dins del poema. Hi ha els poemes sobre el mar, sobre els núvols, les flors, ja ho he dit abans, és un dels temes de la pintura de Montserrat Badia, amb independència d'aquest llibre. En aquest llibre també l'obra de Màrius Torres i la de la Montserrat Badia es troben en la nuesa subtil de colors, d'aromes de les flors que expressen això, potser això, des de la senzillesa més humil, la bellesa de la plenitud. El tema dels àngels, que és un tema que Màrius Torres reprèn i que ha tingut en la literatura catalana diguem-ne, molts notables autors. Una de les poetes que ja ens va deixar i que va dedicar-hi molts llibres és Àngels Cardona. Però en aquest cas, ella, Montserrat Badia, té aquest poema sobre l'àngel del vespre, que és una imatge extraordinària, que és l'àngel del vespre, que és l'esperit purificador que després del dia que es va feixugant, que es va en certa forma desdibuixant, no? que va perdent la seva nitidesa, no? la llum primordial, l'àngel del vespre que va fent que aquestes ombres s'allunyin, que aquestes ombres s'esvaneixin i que prepara l'alba en tota la llum, en tota la nitidesa, en tota la puresa, com de cadmi, oi? Que sap donar-nos la millor llum del dia. Aquí entrem, ja estem situats de fet de ple a la Guerra Civil, i aquí diguem-ne, hi ha el moment dur de la consciència de la derrota, no? Som l'any 39, i ella ha triat un poema que no és el que se sol triar en aquests casos, que és molt lluny d'aquí, que és un poema que ens parla sobretot de Lleida. Normalment el poeta el poema que se cita en aquest context és la ciutat llunyana, no? La ciutat d'ideals que volíem vestir. Ella diu, i ho entenc perfectament, que aquest altre poema és un poema potser més ideològic, més allunyat, no? del que és la seva ànima íntima de poeta, que és el capdavall, el que la Montserrat cerca sempre, i és on potser Màrius Torres esdevé més immens, no?
Amb el llibre anem veient, anem resseguint millores de la salut o empitjoraments al capdavall, les emocions successives que desvetlla Mercè Figueres, les amistats que l'acompanyen en aquells moments de duresa. Jo no em vull allargar perquè veig que el temps se m'ha acabat, però sí que voldria encara, d'una banda, reivindicar Màrius Torres, perquè a mi em fa l'efecte que aquest país és, té una tendència sorprenent a negligir personalitats excepcionals. I sembla que necessitem tenir-ne un de cada i que quan hi ha un segon o un tercer o un quart no sapiguem valorar-lo, no? I en el cas de la poesia això és molt evident, va ser molt sagnant, per exemple, que l'Any Espriu, que jo estimava molt, diguem-ne, deixés en un segon pla una figura que des del punt de vista poètic no és inferior, que és Bartomeu Rosselló Pòrcel. A més, tots dos s'estimaven moltíssim, tots dos van néixer el mateix any, van compartir somnis, disputes. Bé, en el cas de Màrius Torres, a més s'hi afegeix el fet territorial, no? I aquí, diguem-ne, com a barceloní m'autoinculpo i reclamo que, diguem-ne, que obrim més els nostres ulls i que valorem més justament els grans autors que, de fet, són, aquí en tenim algun, diguem-ne, figures molt arrelades en un territori i tanmateix, i potser per això, figures del tot universals. Màrius Torres escriu: no sents, cor meu, la soledat de les estrelles dins l'ordenació que ha constel·lat el cel? Aquests dos versos els trio perquè ens donen la solitud més absoluta, més desolada, més íntima, i al mateix temps la consciència i la dimensió de l'univers on té sentit el que som i on nosaltres aportem el nostre sentit de viure perquè tot el tingui. Jo crec que l'obra de Màrius Torres és una de les pàgines més belles de la literatura catalana, i l'obra de Montserrat Badia és la porta més vella, la finestra més vella que ens dona l'oportunitat d'endinsar-nos i de comprendre'l de debò, d'estimar-lo de debò com ella fa i de fer-nos-el com ens cal més nostre. Moltes gràcies. Bé, doncs ara ens toca escoltar l'autora del llibre, Montserrat Badia. Tens la paraula, Montserrat. Jo prefereixo llegir-ho. Bona tarda a tots, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, companys i amics. Avui és un dia molt especial, en què tinc un goig doble, encara que ara enterbolit per les circumstàncies, però un goig tanmateix. En primer lloc, pel fet de poder realitzar aquesta presentació en un indret tan emblemàtic per a mi, per òbvies raons familiars i personals. I en segon lloc, perquè el camí fins a arribar en aquest moment ha estat ardu, llarg i costerut, però per fi ens hem pogut congregar en aquesta sala per celebrar el naixement d'un nou llibre en la intersecció dels àmbits de la literatura i la poesia d'una banda i de la pintura de l'altra. Abans de començar,
vull expressar el meu agraïment més sincer a totes aquelles persones que han fet possible, cadascuna des del seu lloc i amb la seva intervenció, que el llibre hagi pogut veure la llum i que també ara ens trobem aquí tots plegats. Pel que fa a l'Institut, agraeixo molt fervorosament a la presidenta de la secció filològica, Maria Teresa Cabré, les facilitats que m'ha brindat perquè es pogués realitzar aquest acte de presentació del llibre en aquesta seu. També vull regraciar Isidor Marí, expresident de la secció, amb qui vaig iniciar les converses sobre el tema, i Ramon Sistac, encarregat de gestionar una altra presentació a Lleida, la ciutat natal de Màrius Torres. Quan a les col·laboracions ja dins del llibre, dono les gràcies a Joan Martí pel molt bonic preàmbul que hi ha dedicat, profund i sensible, i a Jaume Carbonell, reconegut pintor i bon amic meu, que lamentablement ja no és entre nosaltres, pel pròleg que va escriure fa anys, breu i concís, centrat en el vessant pictòric del llibre. Respecte a l'edició de l'obra, no puc acabar aquests agraïments sense dedicar un gran elogi al meu bon amic Pere Mir, que, armant-se de valor, ha desafiat totes les dificultats que em van anar posant la majoria d'editorials, no totes, la majoria de l'editorials a la porta de les quals vaig trucar, i que va aconseguir per fi el permís per publicar les 16 poesies de Màrius Torres que comento en el llibre. Finalment, per mi és tot un honor que un poeta com Carles Duarte, autor de poemes d'una gran finor, delicadesa i sensibilitat, hagis fet aquesta glossa tan magnífica del llibre. Moltes gràcies. I ara ja em centraré en la concepció i en l'elaboració del llibre, que ve de molt lluny, molt lluny. És per això que en faig una mica la història. Poc després d'acabada la carrera, vaig acabar el 72, em vaig posar a treballar, el 74 aproximadament, en la llarga elaboració de la tesi doctoral que vaig defensar el febrer de 1982. Com que ja sabia per experiència d'altri que elaborar una tesi no és cap tasca ni fàcil ni breu, em va ser molt important triar bé el tema, en el sentit que m'havia d'agradar molt, m'havia d'apassionar. Així doncs, després d'un intent sobre un altre assumpte ben diferent, em vaig decantar per centrar-me en l'obra d'un poeta amb el qual m'identifiqués d'alguna manera. I després d'algunes vacil·lacions, precisament perquè m'agrada molt la poesia, vaig escollir Màrius Torres, poeta d'un gran lirisme, d'una gran sensibilitat i d'una enorme transcendència. D'aquest treball em va sorgir el llibre Estudi lingüístic de la metàfora en Màrius Torres, assaig científic, tècnic i dens, ple d'esquemes i de gràfics. Recordo que la Núria Torres, germana del poeta, després d'haver-lo llegit, em va dir: però si això és matemàtica pura! I m'ho deia a mi, que sóc negada pels números. Bé, després d'aquest llarg període d'intensa concentració metafòrica, plena d'esculls i de problemàtiques, que havia d'anar resolent i superant a mesura que avançava en la investigació, em vaig dedicar a altres estudis sobre lingüística, fins que va arribar l'any 1992, és a dir, 10 anys més tard. El 1992 va ser molt important per a mi, ja que va ser l'any en què vam celebrar el 50è aniversari de la mort de Màrius Torres, que havia nascut el 1910 i va morir el 1942. Si no recordo malament, això no ho he pogut comprovar, Jordi Mir va fer una convocatòria al diari Avui, de la qual va néixer l'anomenada Comissió Amics de Màrius Torres, dins l'any Màrius Torres.
Els qui en varen formar part vam organitzar moltes activitats de caràcter molt divers i jo també vaig participar-hi fent alguna conferència i compartint alguna taula rodona. El contacte directe amb la Núria Torres i amb altres familiars i amics del poeta i amb noves amistats que vam anar conreant van fer que em tornés a immergir en aquell seu món tan sensible, delicat i espiritual. L'intens treball de la meva tesi doctoral havia quedat enrere, però no el seu pòsit. Els versos llegits una i mil vegades se'm tornaven a fer presents, m'anaven ressonant endins, de tal manera que em vaig anar forjant la idea de pintar alguns quadres inspirats en poesies seves. I és així com, a les acaballes de l'any Màrius Torres, el novembre d'ara fa 22 anys, em vaig posar a la feina. En aquella època jo anava a un estudi de pintura molt familiar, on s'havia creat un ambient de cordialitat i de companyonia molt fort i en el qual la professora ens deixava plena llibertat creadora. Quan li vaig exposar la meva intenció, em va esperonar vivament perquè la tirés endavant. No deixa de ser significatiu del bon ambient que s'hi respirava el fet que al cap de pocs mesos tots estaven pintant a partir de poesia, de novel·la o d'altres escrits, cadascú el que hagués triat. El primer quadre que vaig pintar va ser sobre la poesia Els núvols. Vaig pensar que em resultaria fàcil deixar-m'hi anar. Vaig crear uns núvols de cotó fluix que tant m'agraden. Els núvols no tenen un perfil concret. No has de patir per problemes de perspectiva o perquè el retrat que vols ser s'assembli realment a qui vols representar. La veritat és que vaig gaudir molt. El segon que vaig fer també es basava en la interpretació del cel, però un cel molt diferent, tètric i tenebrós, a partir d'una de les darreres poesies que va escriure el poeta 6 mesos abans de la seva mort i que precisament acabes de comentar, curiosament, que comença tal com tu has llegit. Una altra coincidència. No sents, cor meu, la soledat de les estrelles dins l'ordenació que ha constel·lat el cel? Aquí el poeta no es limita a fer una descripció personal dels núvols, com la que acabo de citar, sinó que se serveix del cel nocturn i de les estrelles per tal d'expressar la immensa solitud que sent la seva ànima en aquell moment. Com podia plasmar jo en un quadre aquella desolació? Llavors vaig prendre consciència que la tasca no seria tan fàcil com m'havia imaginat. No sabia com posar-m'hi, palplantada davant la tela, blanca, i que havia de convertir en tons foscos i llòbrecs. Quan no tinc clar com ho he de fer, pinto amb molt poca pasta, força igualida amb aigua ras. Vaig començar a fer unes ondulacions de núvols i d'ombres a base de blaus i liles i alguns morats i en un moment en què havia anat a cercar un altre pinzell em vaig trobar la tela plena de regalims que inexorablement anaven relliscant avall avall de la tela i em vaig desesperar. La professora, veient el meu esverament, va agafar la tela i la va girar cap per avall. De manera que el que era dalt va passar a ser a baix. I no sé ben bé què va passar, a part que evidentment els regalims es van aturar, però vaig tenir clar com havia de continuar el quadre. La lliçó que en vaig extreure és que cal saber aprofitar el que de vegades ens brinda l'atzar. Picasso va fer famosa aquella frase que diu que la inspiració sempre t'ha d'agafar treballant. D'anècdotes, a l'hora de pintar a partir del que et pugui inspirar cada poesia escollida, en podria explicar moltes.
Alguns quadres no em van costar gaire esforç fer-los. D'altres, en canvi, em van suposar una lluita en veure que el que pintava no era el que jo volia, encara que sembli una contradicció. El cas més exagerat va ser amb una de les poesies que m'agraden més, com ja sol passar. El poema Molt lluny d'aquí, que també ha citat, que és una preciosa vocació de Lleida des de la reclusió al sanatori de Puigdolena, el vaig fer i refer fins a 3 vegades. Per contra, el retrat de Màrius Torres, naturalment a partir d'una fotografia que em pensava que no em sortiria i que ho hauria de deixar córrer, no em va resultar excessivament difícil. El desembre de 1993, és a dir, un any després, el quadre amb el qual pintava el quadre amb el qual vaig posar el punt final a aquesta experiència creativa que em va resultar tan positiva. L'oli sobre la poesia, 3 amigues, cada una de les quals va tenir una influència decisiva en la vida del poeta. L'any Màrius Torres, teòricament finalitzat el desembre de 1992, es va anar allargassant durant el 93 i el 94 per l'enorme interès que va suscitar. Jo ja havia anat fent gestions i tantejos per veure on podria exposar els 16 quadres que havia pintat amb tant d'amor cap a Màrius Torres al costat de cada poesia corresponent i, finalment, vaig tenir la immensa sort que se'm van obrir les portes del Palau Marc del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, on en aquella època hi havia una sala d'exposicions no gaire gran i molt acollidora. L'exposició va ser-hi del 12 de gener al 6 de febrer de 1994 i hi vaig viure moments preciosos en què vaig retrobar belles i bones amistats i vaig atendre moltes visites i vaig fer la coneixença d'algun amic molt gran del mateix Màrius Torres. Recordo que el dia de la inauguració de l'exposició, presidida per Joan Guitart, llavors conseller de Cultura, un bon amic meu em va comentar: després de la laboriosa i àrdua elaboració de la tesi, ara en reculls el perfum. Que encertades que vaig trobar aquestes paraules. L'experiència d'aquesta exposició i l'escalf humà que hi vaig trobar en les moltes hores de converses, les unes breus, les altres llargues, al costat dels quadres i de les poesies, em van suposar un enorme enriquiment interior i espiritual que jo he batejat com un dels tresors de l'ànima. Aquesta exposició va arribar a la seva fi, però entre els anys 1994 i 2006 vaig anar presentant els quadres i les poesies en diversos indrets, tant a Barcelona com en diferents poblacions de Catalunya, amb el zel d'anar fent conèixer aquest poeta tan exquisit, filtrat en aquest cas a través de la meva interpretació pictòrica. Mentrestant, em vaig dedicar de nou a d'altres recerques, bàsicament sobre fonètica i fonologia. Però com que l'exposició itinerant anava fent el seu curs, jo també anava rumiant la idea de plasmar en un llibre el que m'havia significat l'elaboració dels 16 quadres basats en les 16 poesies escollides. I d'aquí va anar sorgint el llibre que avui presentem, Paraula i pintura sobre 16 poesies de Màrius Torres, en el qual, tal com ha explicat en Carles, seguint el fil de la vida del poeta, faig un comentari de cada una de les poesies des del vessant lingüístic i literari i de cada un dels quadres que les il·lustren, és clar, des del vessant pictòric. He de dir que el vaig escriure en relativament poc temps. Em va anar sortint d'una manera força planera i natural, sense gaire esforç, tot el contrari del que em va suposar la feina titànica de la tesi.
Aquesta constatació té la seva lògica, ja que mentre la tesi suposa un minuciós treball de recerca, aquest llibre és la meva interpretació personal i creativa de les poesies de Màrius Torres i, per tant, molt més lliure i alliberador. No puc recordar quan el vaig començar a escriure, però sí que puc dir que el vaig acabar amb molta joia a les vacances de la Setmana Santa del 2004, és a dir, ara fa 10 anys. De llavors ençà, aquest text ha viscut tot un increïble periple de vicissituds de tota mena fins al darrer moment. Però bé, per fi, avui el tenim aquí, sa i estalvi, perquè pugueu descobrir-ne el contingut. I jo diria que aquí tanco aquest llarguíssim cercle. El descobriment de la poesia de Màrius Torres va fer que apliqués l'estudi sobre la metàfora al corpus poètic d'aquest autor. El meu aprofundiment en la seva poesia em va dur, anys més tard, a pintar els quadres esmentats i a exposar-los. I aquesta exposició itinerant, allargada en el temps i en l'espai, em va inspirar per escriure aquest llibre. Abans d'acabar, voldria explicar tan sols una darrera anècdota de les moltes que s'esdevenen, no només a l'hora de pintar, tal com ja he dit, sinó també a l'hora d'escriure un llibre i a l'hora d'editar-lo i, de fet, en qualsevol moment. Una anècdota que demostra que gràcies al diàleg i a la cooperació s'aconsegueixen coses altrament impensables. Va arribar el moment de decidir quina il·lustració era la més adequada per posar a la portada del llibre. En Pere i jo, en Pere Mir, l'editor i jo, ens havíem dit que cadascú pel seu costat havien d'anar pensant quin dels 16 quadres escollíem per a aquesta finalitat. Que si aquest, que si aquell, no ens era fàcil prendre una decisió. I un dia em va preguntar si no tenia cap altra pintura sobre la mateixa temàtica. I jo li vaig dir que no. Però, barrinant, vaig recordar i comprovar que el juny de 1990 havia fet un oli sobre paper, també força gran, basat en la poesia "Que sigui la meva ànima la corda d'un llaüt per sempre igual i tensa", és a dir, anterior al que presento a dins del llibre, que és del 1994, 4 anys després. Però aquest oli es veu que jo me'l tenia vetat a mi mateixa, perquè el tenia reservat per al meu recordatori, el dia que jo em mori. Mare de Déu. Així doncs, vaig dir a en Pere que no podia ser per aquesta raó, però li ho vaig dir tan contundentment que ja no va gosar insistir. Tanmateix, al cap de pocs dies ho vaig comentar a una molt bona amiga meva. La vaig fer venir a casa i li vaig ensenyar. "Però per què no em pots gaudir en vida?" Em digué sorpresa. En fi, la qüestió és que em va acabar convencent. Vaig passar la il·lustració a en Pere i ell, el maquetista, i dit i fet, és així com figura a la portada. No puc estar-me de constatar que aquesta poesia és una de les que m'agraden més i amb el contingut de la qual m'identifico plenament. Això explica, suposo, per què en vaig pintar dues versions, completament diferents entre elles, la de dintre i la de fora, i perquè dins la tesi li vaig dedicar tot un capítol sencer
de 122 pàgines, només comentant aquesta poesia. Precisament la Maria Teresa Cabré m'ha comentat més d'una vegada: aquesta és la teva poesia. Doncs sí, aquesta és la meva poesia de Màrius Torres, com si me l'hagués dedicada. Ja per cloure aquesta intervenció, i atès el moment en què s'esdevé, faig d'aquest acte un homenatge, un modest però sincer i particular homenatge al meu pare. I per aquest motiu vull acabar amb els mots que escriuré en l'exemplar del meu llibre que li dedico. El pare, a qui hauria agradat tant de veure publicat per fi aquest llibre i amb qui he compartit els successius entrebancs pels quals ha passat fins a poder veure la llum. I com a reconeixement del que ha representat per a mi la seva persona, com a pare, com a savi, com a català i patriota lluitador, com a creient compromès, com a home bo, honest i auster, cordial i afable, discret i generós, model per a mi i per a molts, en aquests dies tristos després del seu encara molt recent traspàs. Amb tot l'agraïment i amb tota l'estima, Montserrat. Moltes gràcies a tots.